La Goma, masia i torre de defensa. Carrer Bisbe Urquinaona, 23-25. El nom de la masia procedeix d'una antiga fàbrica de goma aràbiga del segle XIX. També se la coneix com Can Ballester o Can Gomà. La documentació més antiga que tenim d'aquesta masia data de 1427, quan pertanyia a Antoni Colomer. Com totes les masies d'aquell temps, a mitjans del segle XVI, se li va adossar una torre de defensa des de la qual es divisava el mar, quelcom que resultava especialment útil en els temps de les incursions dels pirates. A la torre, al principi, només s'hi podia accedir mitjançant un pont llevadís de fusta que la unia a la casa pel primer pis. Probablement en el segle XVIII el pas ja es va fer fix i d'obra. La torre, situada al nord-est de la masia, és un cas peculiar, ja que no és de planta quadrada, sinó circular. Amb les restauracions dels anys 50 i de finals dels 60 es van incorporar nombrosos elements, sobretot decoratius, que van modificar substancialment l'aspecte original de la façana principal de la masia, que anteriorment era molt austera. La porta d'entrada a la masia i a la planta baixa de la torre estan formades per un arc de mig punt amb dovelles de pedra de marès de color rogenc, que també és visible en les finestres amb arcs conopials de la casa i en les mènsules del matacà, situat a la part superior de la torre, així com en les obertures verticals i estretes, anomenades espitlleres, que veiem tant a la masia com a la torre, les quals tenien una finalitat defensiva en el segle XVI. Costa Barcelona, Diputació de Barcelona, Ajuntament de Castelldefels. Castelldefels, Costa Barcelona.